Doncs bon dia a tots i moltes gràcies als mitjans de comunicació que ens acompanyeu en esta posada en escena, en esta posada a punt d'una nova edició dels Premis Internacionals Literaris Ciutat de Benicarló. Per al nostre ajuntament sempre és un motiu d'alegria convocar els premis perquè, com sabeu, és un projecte d'excel·lència, és un poc també bandera i estendard de la capitalitat cultural que Benicarló defensa a la nostra comarca i, sobretot, bueno, avui el que volem és presentar-vos un poc en què consistirà aquesta nova convocatòria, presentant també al temps el cartell, que, com veieu, és molt atractiu, busquem una mica el ganxo participatiu de quanta més gent possible i que ha estat obra de la dissenyadora benicarlanda Alejandra Roda Colomer. Enguany, els nostres premis literaris es presenten en alguna novetat significativa que voldríem destacar. D'una banda, sabeu que diguem un poc el premi pare, a pesar de que està destinat als més menuts, és el premi de l'àlbum il·lustrat infantil i que enguany ja compleix la seva 7a edició. Quan parlava de canvis o de nous ingredients que sumem a la convocatòria d'enguany, em referia que juntament amb Onada Edicions, així avui m'acompanya el cap de comunicació de l'editorial, Òscar París, vam pensar que seria adequat dur a terme d'una banda xicotets canvis, però que podien resultar significatius a efectes de participació i també de clarificar un poc quina és la finalitat dels premis i a la vegada també afegir una nova convocatòria. Per tant, passo a explicar-los que enguany el Premi de Divulgació Científica i el de Memorialística quedaran fusionats en un únic premi que passarà a denominar-se de Divulgació Científica i del Coneixement. És la 5a edició d'aquest premi. El premi que denominàvem gastronòmic i que podia portar un poc a equívoc perquè hi havia segurament participants o gent interessada que podia interpretar que el premi corresponia o venia a reclamar més bé receptaris o treballs estrictament vinculats a l'àmbit de la gastronomia, enguany, a partir d'ara, el denominarem Premi de Cuina, Salut i Sostenibilitat. D'aquesta manera el que fem és enxamplar un poc el camp temàtic de la convocatòria i esperem que així també pues, el nombre de participants també augmenti considerablement. I especialment avui el que volíem també participar-vos a tots és que anem a convocar el primer premi de narrativa juvenil. Diguéssim que és un nou germanet que s'incorpora als premis literaris internacionals de la nostra ciutat i que al final pues, també acompleixen una doble missió. A banda d'enriquir la graella de premis, també pues, venen un poc a significar i a posar en valor l'aposta que des de l'organització pensem que és important dur a terme tenint en compte el públic jove. Sabeu que vam decidir que els premis literaris havíem d'enxamplar-los en el marc d'una setmana literària i els instituts, els joves, en el cas concret de Benicarló, tindran una importància cabdal dins de la graella de la programació que presentarem més endavant, però considerem que un premi destinat al lector jove és bàsic, no sols per enriquir els nostres premis, sinó també per a garantir futurs lectors, que a fi de comptes també és una de les grans metes d'aquestes activitats, d'aquests projectes. El lliurament dels originals l'hem fixat per al 14 de juliol i la setmana dels Premis Literaris quedarà marcada en la tercera setmana del mes d'octubre i hem acordat ja fixar l'acte més potent, és a dir, la gala de lliurament dels Premis Literaris, el penúltim cap de setmana d'octubre, de manera que el que pretenem és ja fixar una temporalitat als premis
i per tant ja tindrem tots ben clarificat el concepte de que tots els anys la penúltima setmana del mes d'octubre serà la setmana gran dels Premis Literaris. Abans de cedir-li la paraula a Òscar, que ens farà cinc cèntims més detallats del que suposa l'edició d'enguany, voldria donar les gràcies de manera molt significativa als tradicionals patrocinadors dels Premis, perquè sense la seva participació i col·laboració, com sabeu, este projecte d'excel·lència del nostre Ajuntament seria molt complicat de dur a terme. Per tant, aprofitem l'ocasió per a posar en valor el patrocini de IFF, Ineos, Composites i la Fundació Caixa Benicarló. I per suposat, aprofito que com sempre ens acompanya aquí un representant de Donada Edicions per a donar-los les gràcies per la seva implicació i per la seva ajuda, també considerem que transcendental a l'hora de poder dur endavant el nostre projecte literari. Bé, des de Donada Edicions estem molt satisfets de poder continuar amb aquest gran projecte que impulsa l'Ajuntament de Benicarló amb l'ajuda dels patrocinadors. I també estem molt contents de que els Premis Ciutat de Benicarló, els Premis Internacionals Literaris Ciutat de Benicarló, siguin uns premis dinàmics, que ja ho han demostrat en els seus 7 anys de trajectòria. Primer era només l'infantil, després van créixer altres 3 modalitats i enguany torna a canviar per adaptar-se al que es demana, al que demana el sector, al que demana la situació, perquè al final l'objectiu dels premis és, d'una banda, que la gent pugui participar, que s'escriga, que se faci investigació, que s'il·lustre, que hi hagi creativitat i també que aquesta creativitat tinga uns lectors que puguen ser gèneres que arriben a tots els públics amb la qualitat que ja despèn el segell de Premi Ciutat de Benicarló. L'any passat va ser l'any, jo crec que, de l'esclat internacional, sobretot en el Premi Infantil, amb més de 100 participants de 4 continents. També els altres premis van funcionar molt bé, quanta participació. El Premi de Llibre Gastronòmic va tenir unes xifres més baixes, però solia ser ja habitual i ha sigut una de les raons per les quals s'ha volgut donar-li un major empaque a aquest premi ara de cuina, salut i sostenibilitat. I què trobarem en esta nova edició, en esta ja 7a edició? Doncs bé, els canvis els ha comentat molt bé el regidor Pedro Manchón, i jo me volia cenyir a la part més tècnic, al que es demana en cada una de les modalitats. Bé, en la categoria reina, per dir-la d'alguna manera, per la seva antiguitat, per la seva projecció internacional, per la qualitat dels treballs, que molts ja són referents de la il·lustració, el Premi Infantil d'Àlbum Infantil Il·lustrat, les bases més o menys són les mateixes de l'any passat. Aquí no hi ha hagut grans canvis. Parlem d'àlbums que estiguen il·lustrats, d'unes 32 pàgines, i poden ser en castellà, valencià i anglès, i que siguin temes que estiguin adreçats sobretot a xiquets tant dels primers infants com a xiquets ja de 7, 8, 9, 10 anys, això a llibertat dels autors. Quant al Premi de Divulgació Científica i del Coneixement, la principal novetat, a banda arran de la fusió de narrativa memorialística, ha estat de que abans hi havia tot un llistat de gèneres que se posaven en les bases, per exemple, assajos, dietaris, biografies, que tot això desapareix. Ja no hi ha una indicació, ja ho deixem a llibertat dels creadors, dels participants, que ells presenten les obres en el format i en el gènere que es consideren més adient i més interessant per a que arribi al públic. De manera que pot ser un assaig, pot ser una biografia, com les que han guanyat els últims anys, pot ser un relat, pot ser dietari, pot ser una investigació. L'important és que hi hagi una divulgació del coneixement científic i humanístic que pugui arribar al públic. No és tant una publicació acadèmica, sinó obra de difusió, de divulgació. De nou, també, aquesta categoria està oberta a obres en valencià, en castellà i anglès, d'aquí per la intenció de que tinga una projecció internacional. De fet, l'any passat ja van començar també a arribar per primer cop propostes de llibres de divulgació científica des d'altres països. Si no recordo mal, era una d'Estats Units i una altra de Llatinoamèrica. Quant al nou premi de llibre de cuina, salut i sostenibilitat, que és la continuació del primer llibre gastronòmic, doncs bé,
hi ha dos importants canvis. Un és que creix el tipus d'obres que s'accepten, ja no és els receptaris que moltes vegades se pensaven, era el que solia arribar, els receptaris o obres que foren de pensament culinari. Ara també introduïm un tema cabdal, com és la salut, també la sostenibilitat, que són temes que al final estan tots molt relacionats. Ara que parlem dels quilòmetres zero, del veganisme, dels superaliments, són temes que al final tot tenen una vinculació que a més desperta molt l'interès per part de la gent, que cada vegada hi ha una major conscienciació de menjar bé, de menjar productes de qualitat, d'apostar pels productes del nostre entorn, i jo crec que el premi pot ser una invitació a que la gent pense sobre la qüestió, pugui escriure sobre la qüestió i finalment pugui llegir i tindre coneixements al seu voltant. L'altre canvi és que el llibre de cuina només estava obert a obres en valencià i ara també s'obre a valencià i a castellà, per donar-li també una major projecció d'àmbit estatal. I finalment el Premi Narrativa Juvenil, doncs bé, en aquest cas ja el nom ja ho diu, és per a obres de ficció destinades a joves adolescents. He agafat una edat aproximada d'un públic lector d'entre 14 i 18 anys amb tota la salvetat, perquè és complicat sempre senyir una edat, però bueno, jo crec que per a que els participants puguin tindre una referència de quin tipus d'obra s'hi busca, doncs ho hem acotat entre el públic seria de secundària i batxillerat, aquestes franges d'edat. En aquest cas, també està obert a obres en valencià i en castellà. Hem de recordar que les obres, tant la de, bueno, el llibre gastronòmic, la de narrativa juvenil, la de divulgació científica i humanística, estan limitades per un nombre de caràcters que figuren les bases, i tant caràcters per la part màxima com per la part mínima. De manera que la gent que estigui interessada pot fer una ullada a les bases i allà consultar tots els requeriments. De nou, qui vulgui participar, s'utilitzarà el sistema que s'ha emprat en els últims anys, amb el sistema de plica per correu. De nou, me remeto a les bases. I bé, ja només pues, convidar a les persones que puguen estar interessades a participar, que servisca d'estímul per a qui tinga una idea, pugui treballar-la. Hi ha temps per davant, hi ha temps per davant per fer obres molt boniques, per obres molt interessants i molt estimulants, i només això, cridar a la participació.